dia, bon dia, bon dia al dematí. La lluna s'amaga i el sol deixa sortir. Bon dia, bon dia, bon dia al dematí. How are you today? Oh, you are fine. That's great. It's time for us to start working. És hora de començar a treballar. Però, com sempre fem a l'escola, abans de començar, hem de fer els nostres exercicis de tornada a la calma. Us en recordeu, oi, quins són? Doncs vinga, ajudeu-me i comencem. Tothom preparat per fer tres respiracions profundes. The first one. The second one. And the last one. Ens preparem per connectar la llengua al paladar i continuem fent respiracions. I l'últim exercici. Nois, ara ja estem relaxats i preparats per començar a treballar. Hola, dinosaures! Espero que estigueu molt bé. Ara us vaig a presentar el repte que he preparat per vosaltres, d'acord? Mireu, el que farem serà un dibuix al Paint. Sí, sí, el Paint, ja veureu. Veniu, veniu! Mireu, us en recordeu el Paint? Segur que sí, eh? Doncs el que hem de fer és un dibuix, el que vosaltres vulgueu i el que més us agradi, utilitzant diferents formes, pincells, colors i, molt important, el mouse. Sí? És l'eina amb la qual farem el dibuix. En recordeu-vos que hem de clicar aquest botó d'aquí i hem d'arrossegar per arribar allà on necessitem per fer tot el que nosaltres vulguem. D'acord? Doncs mireu, per exemple, vull fer utilitzar aquest pincell per fer unes muntanyes. M'ho invento, eh? Cadascú podrà fer el que vulgui, el que més li agradi. I vull fer utilitzar aquest símbol per fer un sol. D'acord? Cadascú dibuixarà allò que més li agradi. I no cal que sigui un dibuix. Pot ser el que vosaltres vulgueu, unes formes,
el que més us agradi, d'acord? Una vegada hagueu fet aquest dibuix tan xulo, que segur que sortirà superxulo, feu una foto i ens l'envieu, val? Així tindrem el record. Molts petons per tots!